Bon dia a tothom. Iniciem aquesta sessió acadèmica participada de diverses maneres en la festa de Sant Pacià de Barcelona, bisbe que fou d'aquesta seu de Barcelona al segle IV. Ens diem Sant Pacià perquè Sant Pacià és el gran escriptor cristià dels primers temps i també dels altres. De fet, dels bisbes de Barcelona hi ha d'altres d'il·lustres, però Pacià té una especial rellevància, perquè pertany a allò que ja Jeroni havia anomenat vir illustris, per tant, un baró il·lustre, un personatge doncs, reconegut per tots, en aquella època i a la nostra època. Per desgràcia no tenim tots els seus escrits, però els que tenim són realment un tresor de saviesa i de teològica i pastoral. No? Pacià és un teòleg i un pastor. I en aquest sentit volíem fer un ressò en aquesta sessió d'avui, aquest matí, volíem fer un ressò d'aquesta doble condició que nosaltres tenim com a institució, que per un costat som una institució acadèmica amb quasi quatre facultats, podem dir quatre, perquè és així, teologia, filosofia, Antoni Gaudí i litúrgia, a dins de facultatis, i perquè, per d'altra banda, hi ha una sensibilitat pastoral evident en aquestes nostres facultats eclesiàstiques, tant per part dels professors com per part dels alumnes. Per tant, estimats amics, hem de pensar, i pensàvem que una bona feina a fer aquest matí seria reunir aquests vectors històric i actual en funció d'una proposta Papa Francesc ens ha fet i que s'anomena el treball preparatori i ja inclusiu, perquè és un treball que s'està fent a nivell de l'Església sencera de ja aviar, tirar endavant aquest sínode de bisbes del 2023, però que ja de fet ha començat. Ha començat un sínode a nivell local, a nivell regional, a nivell de grans àrees i tot plegat culminarà amb les sessions que hi haurà a Roma l'octubre del 20 i del 23. Però aquesta fórmula és una fórmula que a nosaltres ens resulta familiar, perquè els que no ho recordin, jo els faré esment ara d'això i els que ho recorden ja saben de què va. Entre els anys 1993 i 1995 hi va haver un procés sinodal a les esglésies de la Tarraconense, a les vuit diòcesis catalanes, que va culminar en el Concili Provincial Tarraconense del gener-juny del 1995. Per tant, ja sabem de què va. És a dir, ho vam experimentar en aquell moment. Hi va haver molts milers de persones, 40.000, si ho tinc entès bé, o 60.000, ara no recordo la xifra exacta, però molts milers de persones que van participar en aquell procés sinodal que tenia unes altres característiques, com ara després doncs, el doctor Fontbon i el doctor Palau explicaran, però que ja era un camí que assenyalava allò. D'altra banda, en temps de Sant Pacià, bisbe, la sinodalitat era molt present en les estructures internes de l'Església. I això ho hem de tenir en compte, perquè la sinodalitat no és un invent del Papa Francesc. La sinodalitat és la praxi eclesial entre les més afirmades en l'Església dels primers segles, tant a Orient com a Occident. A Orient, no cal dir-ho, el Sant Sínode, recordeu, les esglésies d'Orient tenen com a gran òrgan el Sant Sínode, amb la paraula ja ho diu tot,
I Occident es llença per aquest camí d'una manera nova, creativa i atraient. Per tant, nosaltres aquest matí, amb uns horaris que haurien de ser respectats bé, per això de seguida passaré la paraula al doctor Fontbona, treballarem això, títol que hem posat, per una església sinodal, comunió, participació i missió, que són les tres paraules que, diguem-ne, van connectades amb la proposta que el Papa ens ha fet i que els aquí presents coneixem per altres instàncies. L'avantatge d'aquest camí que fem és que les persones poden participar en diversos, diguem-ne, moments de sinodalitat i d'intercanvi, com farem avui, aquí, professors i alumnes. I subratllo això de i alumnes, perquè és important entendre que no és un document el que hem de fer, sinó que el que hem de fer és un diàleg en l'esperit, a fi efecte de poder retrobar-nos tots plegats en un disseny, en una imatge, en un camí d'església que és un camí sinodal i que demana, per tant, i que convida tothom doncs, a participar-ne. Gràcies per la vostra presència. Aquest matí, no especialment brillant de sol, però potser ens ajuda més encara la reflexió, aquest temps una mica així grisós, però que ens ajudarà certament a l'intercanvi fecund entre tots nosaltres i d'aquesta manera celebrarem aquest matí la festa del nostre Ateneu, dedicat al bisbe Sant Pacià, i després a la tarda ja sabeu que a 6:45 ens han convidat al capítol catedral, a la catedral, ens ha convidat a fer vespres a 6:45 i a una eucaristia a les 7. Però això és una cosa que vindrà després. Ara som aquí i passo la paraula al doctor Jaume Fontbona de la Facultat de Teologia perquè parli, ens presenti el tema, és a dir, la sinodalitat de l'Església, la proposta del Papa Francesc. Endavant. Bon dia a totes i a tots. Com diu el títol, té com dues parts, la sinodalitat de l'Església i l'altra la proposta del Papa Francesc. Sobre el tema de la sinodalitat de l'Església, acabo de publicar un llibre que el podeu doncs, adquirir a un preu mòdic a la sortida, que m'estalviaré doncs, que la meva aportació sigui llarga, vull dir, perquè així m'ensenyaré més en el temps i si algú vol aprofundir sobre aquest tema, doncs el teniu en aquest llibre. Bé, cal dir que ara tothom en parla del tema de la sinodalitat de l'Església i és gràcies al bisbe de Roma, Francesc, tot i que, per exemple, la revista Concilium ha dedicat un número, el número doncs 390, que és l'últim del 2021, precisament sobre el tema de la sinodalitat. Hi ha un autor que també una mica es queixa de que ell n'ha parlat durant molt de temps i ara doncs, es veu doncs, que es revifa gràcies a que el bisbe de Roma doncs, l'ha posat en solfa. No? I ell diu, ara no és una qüestió de moda, Diu, lluny de ser una moda, la sinodalitat és una exigència, ja que, pel que és, l'Església està cridada a realitzar-se des del principi sinodal i té una vocació de viure sinodalment. Per tant, l'autor convida a no conformar-se amb que ara doncs, toca parlar de la sinodalitat i tothom li posa, mira, això és caminar junts, sinó a convertir-se, com diu doncs, el Papa Francesc, i també el cartell aquest que teniu, vull dir que és molt maco, que hi ha un tros que això també pot servir per penjar-ho doncs, a les parròquies o també tenir-ho a la pròpia habitació per recordar, com diu el document del Sínode sobre la sinodalitat, tots som convidats a escoltar-nos els uns als altres per sentir els impulsos de l'esperit que ve a guiar els nostres esforços humans
introduint vida i vitalitat a l'Església i portant-nos a una comunió més profunda per la nostra missió en el món. Per tant, fixeu-vos que la sinodalitat per caminar junts és de cara a la missió, que no és altra que l'evangelització i l'edificació del regne de Déu allà on som i actuem. En el diàleg ecumènic, però, fa temps que se'n parla de la sinodalitat. I aquí, doncs, en la nota del text que ho teniu, doncs, teniu un exemple. Ja el més antic que he trobat sobre aquest tema és del 99, de l'Àrsic, el diàleg teològic entre la Comunió Anglicana i l'Església Catòlica Romana. I això gràcies a dos grans teòlegs, el catòlic Tillar, que al rerefons de tot el que està ara dient, doncs, el bisbe de Roma Francesc, hi ha els teòlegs argentins, i els teòlegs argentins veuen d'entillar. I l'ortodox Zizigles, que també el papa amb la carta encíclica Laudato Si s'ha inspirat en Zizigles. I també hi ha un llibre traduït al català que es diu El creat com a Eucaristia, doncs, que per dir-ho així és la font d'inspiració de Laudato Si. Doncs aquests dos teòlegs parteixen de l'eclesiologia eucarística o de comunió que l'inicia l'ortodox Afanasiev i que el Concili Vaticà II l'assumeix, i aquí poso, dins l'ambigüitat. I això ho podeu veure, doncs, a Lumen Gentium 26, que el professor, doncs, doctor Daniel Palau, doncs suposo que us ha explicat els que heu fet la matèria de Concili Vaticà II. Tanmateix, el sínode extraordinari dels bisbes del 1985 diu que l'eclesiologia de comunió és l'eclesiologia del Vaticà II. Va haver un temps, doncs, que alguns autors deien que en el Vaticà II hi havia dues eclesiologies, la jurídica i la de comunió. El sínode dels bisbes del 85 diu no, és l'eclesiologia de comunió, tot i que encara hi ha restes, residus d'aquesta eclesiologia jurídica. Però el magisteri ens indica que cal anar per l'eclesiologia de comunió. I l'eclesiologia de comunió és una eclesiologia que té com a fars dos misteris: el de la Santíssima Trinitat, comunió com a unitat en la diversitat, u i molts, i el de l'Eucaristia, que també és comunió, u i molts. El bisbe de Roma, Francesc, nota que si es vol avançar cap a una inajornable renovació eclesial, això ho diu Evangelii Gaudium 27, s'ha d'activar la sinodalitat eclesial al si de la comunió de totes les esglésies locals. I aquesta activació està en continuïtat amb la reforma conciliar del Vaticà II. O sigui que, per tant, confirma que l'eclesiologia del Vaticà II és l'eclesiologia de comunió. Per tant, hem d'aprofundir en l'eclesiologia de comunió. I aquí en nota teniu aquest somni del papa Francesc, aquesta opció missionera de que ens posi tots junts a caminar, doncs, perquè l'Evangeli arribi més lluny. El discurs del bisbe de Roma, Francesc, en ocasió de la commemoració del 50è aniversari de la institució del Sínode dels Bisbes, va dir que el camí de la sinodalitat és el camí que Déu espera de l'Església del tercer mil·lenni. Fixeu-vos que aquest discurs tothom el cita, també en el diàleg ecumènic. És a dir, gràcies a aquest discurs, el diàleg ecumènic amb l'Església ortodoxa i amb la comunió anglicana, doncs, va fent passos endavant. I també va dir el bisbe de Roma Francesc que la sinodalitat és una dimensió constitutiva de l'Església. Precisament el document de Chieti del 2016 de la Comissió Internacional Mixta per al Diàleg Teològic entre l'Església Catòlica i l'Església Ortodoxa, llàstima que aquí no hi hagués el Patriarcat de Moscou, per raons polítiques, que com veieu, doncs, té la seva visió. I ara també es veu, doncs, amb que el patriarca encara no ha condemnat, doncs, aquesta agressió a Ucraïna, on també hi ha
una part del patriarcat de Moscou, doncs, Ucraïna, no? Doncs aquest document veu la sinodalitat com una qualitat fonamental de l'Església. I també el document anglo-catòlic de l'Àrcic 3, és a dir, he citat l'Àrcic 2, que va ser doncs, un període, s'ha inaugurat l'Àrcic 3, que es titula, aquesta és la traducció catalana, de caminar junts en el camí, que la teniu en la versió francesa i també, jo aquí he citat la versió italiana, però també hi ha la versió anglesa, és a dir, l'original és l'anglès i hi ha hagut una traducció a l'italià. Fixeu-vos que en aquest document, això ho teniu a la nota 8, el prefaci dels dos copresidents, el catòlic romà i l'anglicà, diuen doncs, que calen uns instruments de comunió. Aquests instruments de comunió, el document de la sinodalitat en la vida i en la missió de l'Església de la Comissió Teològica Internacional, que es fa després d'aquest discurs que el papa fa doncs, commemorant el 50è aniversari del Sínode dels Bisbes, doncs allà parla d'estructures sinodals, que és una de les coses que també un servidor parla en el llibre i que també hi ha una ponència, ja vaig esmentar aquí en aquesta seu, estructures sinodals. Doncs aquests instruments de comunió de cara a garantir la unitat en la diversitat. Per tant, la diversitat és bona, però aquesta diversitat no ha de trencar l'unitat. Per això parlem de comunió, perquè la comunió és una unitat en la diversitat. I llavors, i al final acaba dient, diu, és una tasca que ressona amb la crida del papa Francesc a favor d'una església plenament sinodal, d'acord amb la visió del Concili Vaticà II. Fixeu-vos, per tant, estem avançant en la recepció, en la recepció del Concili Vaticà II. No oblidem que tots els batejats caminem junts amb dons i carismes diferents. Això, per exemple, a Evangelii Gaudium, el bisbe de Roma francès nota que els carismes estan al servei de la comunió i, per tant, de l'evangelització. Aquest fet defineix alhora el caràcter sinodal de cada església local i de tota l'església de Déu, ja que existeix com a comunió. Al si de la comunitat sacerdotal sorgeix el ministeri de comunió com a do de l'esperit a l'església del Crist. I l'esperit concedeix aquest do al servei de la comunió i de la unitat en el fet en la fe del cos de Crist, l'església. I perquè l'esperit és el fil que fa possible el teixit de la comunió eclesial amb la trama del ministeri apostòlic o de comunió i amb l'ordit dels diversos carismes suscitats al si de la comunitat sacerdotal, aleshores, les estructures sinodals invisibilitzen l'acció en l'Església i per ella en el món i impedeixen de sufocar-lo. Com tenim la primera Tessalonicencs que ens demana que no sufoquem l'esperit i d'entristir-lo, com la carta als cristians d'Efes també ens diu que no entristim l'esperit. I el model sinodal per excel·lència és l'Assemblea de Jerusalem narrada en el text de Fets 15. Això també està desenvolupat en el document de la Comissió Teològica Internacional La Sinodalitat en la vida i en la missió de l'Església i també ho teniu doncs, desenvolupat en el llibre aquest esmentat de la sinodalitat de l'Església. El papa Francesc ens anima a aprendre dels altres germans cristians. En concret, en el número 246 d'Evangelii Gaudium diu: només per donar un exemple, en el diàleg amb els germans ortodoxos, els catòlics tenim la possibilitat d'aprendre quelcom més sobre el sentit de la col·legialitat episcopal i sobre la seva experiència de la sinodalitat. Després en diré alguna cosa concreta sobre això que hem d'aprendre dels nostres germans ortodoxos. I ara voldria assenyalar 7 punts que el bisbe de Roma, Francesc, ens proposa perquè hi pensem i dialoguem i escoltem l'esperit.
Per què set? Doncs perquè també hi ha set cartes a les esglésies a l'Apocalipsi, i perquè doncs també el número 7 és tot un número bíblic important. Llavors, per això he triat 7 punts que el Papa doncs ens proposa. I això seria la segona part de l'aportació, la proposta del Papa Francesc. Primer punt, el sínode dels bisbes. Més que un esdeveniment puntual, tal com indica la seva fundació per Pau VI Apostòlica Solicitudo del 1965, pel bisbe de Roma Francesc és un procés. I aquest és el gran canvi. No és un esdeveniment que hem de fer de tant, sinó que és un procés. Un procés que vol dir que ha d'implicar totes les esglésies. I per tant, s'ha d'escoltar el que diu l'esperit a cadascuna de les diverses esglésies que forma l'església, que som una comunió d'esglésies locals. Això cal dir-ho, que ja ho va intentar amb el sínode sobre la família, que el número de quaderns de pastoral li va dedicar-hi doncs, un d'això. I un servidor va fer un article que ja deia, mira, aquí el bisbe de Roma ja vol que comencem a practicar la sinodalitat. Però no se'n va fer gaire cas, vull dir, els bisbes no van entendre, i per exemple doncs, a moltes diòcesis doncs, ni es va treballar. També s'ha de dir que el qüestionari pensat per la cúria no era pensat perquè pogués consultar tot el poble fidel, sinó que demanava un nivell doncs, que no tothom té, i a més un nivell canònic, eclesiàstic, que no tothom està acostumat. I també ho va reintentar amb el sínode sobre els joves. I finalment diu, doncs la millor solució és que un any doncs, a cada diòcesi doncs, es treballi, que és el que doncs, aquí amb el rector de l'Ateneu s'ha doncs, proposat doncs, a fer. I acabo dient sobre aquest punt. Per això cal activar les estructures i els processos sinodals. I aquí cito la Comissió Teològica Internacional, la sinodalitat en la vida i la missió de l'Església del 2018, que diu el número 116, convé registrar amb joia el fet que el diàleg ecumènic ha arribat en aquests anys a reconèixer en la sinodalitat una dimensió reveladora de la natura de l'Església i constitutiva de la seva unitat en la multiplicitat de les seves expressions. Es tracta de la convergència sobre la noció de l'Església com a comunió, coinonia, que es realitza en cada església local, fixeu-vos, diu, en cada església local, i en la seva relació amb les altres esglésies, a través d'específiques estructures i processos sinodals. Per primera vegada surt això d'estructures sinodals que un servidor ja en la seva tesi doctoral el 1994 ja en parlava. Però, fixeu-vos, ha hagut de passar, ha hagut un canvi de mil·lenni perquè doncs, això es pugui començar a concretar. Segon punt. Hi ha una diferència entre la col·legialitat com a cosa episcopal i la sinodalitat, tot el poble sant i fidel de Déu. Per què dic que hi ha una diferència entre la col·legialitat i la sinodalitat? És a dir, és la cosa que, gràcies a la influència dels ortodoxos, el Papa Francesc ha dit, ei, no posem al mateix nivell col·legialitat i sinodalitat. La col·legialitat, tal com és vista amb el Vaticà II, sobretot Lumen Gentium 22 i després Christus Dominus 3 i 4 i després concretat a Pastores Gregis i Apostolos Suos, la col·legialitat es planteja com una cosa prèvia abans de les esglésies locals. És a dir, primer, el bisbe, quan és ordenat bisbe, és fet membre del col·legi episcopal. I després, doncs, alguns tindran una església local. No tots. Per això aquí hi ha els bisbes titulars, que són els bisbes curials, els nuncis i els bisbes auxiliars. Aquests són, primer, a l'ordenació del cos episcopal. Clar, això no funciona en l'eclesiologia de comunió, perquè el cos episcopal, com ja deia Sant Cebrià, i aquí és una mala interpretació del Vaticà II de Sant Cebrià, cosa que ens ha posat en relleu els nostres germans cristians ortodoxos, Sant Cebrià diu que tots els bisbes són iguals. No n'hi ha un que pugui parlar en nom de tots, sinó que tots són iguals. I no és una estructura prèvia, sinó que és una estructura que va amb la comunió de les esglésies locals. És a dir, cada bisbe ha de ser bisbe d'una església local.
Per això nosaltres encara fem la ficció, perquè això ens ve de l'Lex Orandi, fem la ficció de tenir un títol d'una església inexistent, per no trencar això. Però s'ha trencat. Per tant, doncs, el papa diu, no hi ha, no és el mateix col·legialitat que sinodalitat. Per tant, convé aprofundir en la relació entre primat i sinodalitat, afrontada als documents de Ravenna del 2007 i de Chieti del 2016 del diàleg catòlic romà ortodox bizantí i ja insinuada en la carta encíclica Utorum Sin del 95, que parla de la missió del bisbe de Roma al si de la comunió de les esglésies. Francesc s'ha presentat com a bisbe de Roma. Fixeu-vos com va impressionar a tothom quan va sortir en el balcó i va dir «Soc el bisbe de Roma». Res de romà pontífex, res de totes aquestes històries de poder i tal, no? Soc el bisbe de Roma. I pregueu per mi. És a dir, aquí tenia la visió de Sant Agustí, que reconeix que cal pregar perquè està fent un servei. La dignitat de tots és ser cristià i el ser bisbe és un servei. Per tant, hem de pregar perquè pugui fer aquest servei. Per tal d'exercir el servei a la unitat de la fe i a la comunió de les esglésies. Tercer punt, cal valorar el census Fidei Fidelium. És a dir, una de les coses que ja insinua en la seva carta magna d'Evangelii Gaudium, la importància del census Fidelium. És a dir, el que ell en diu com a bon jesuïta, el discerniment. Però clar, aquest discerniment el podem fer tots. Per què? Perquè tenim l'esperit pel sacrament del baptisme i la confirmació, l'unció de l'esperit, que diu la primera carta de Joan 2:7. Tot el poble sant de Déu ha de ser escoltat per caminar junts. Recordeu, aquí tenim aquest cartell que ho remarca. I ha d'aprendre a exercir-lo escoltant la veu de l'Esperit Sant. I com a mètode i estil per exercitar el sentit de la fe, hi ha la revisió de vida, promoguda des dels moviments d'Acció Catòlica, fundador en Kardec, i que, a més, l'altre dia, amb una xerrada que ens va fer el jesuïta Víctor Codina, expert en el sínode de l'Amazònia, doncs ens va dir que el mètode que fan servir de discerniment a l'Amèrica Llatina és la revisió de vida. I a Aparecida es practica la revisió de vida. I els documents del preparatori, si us heu fixat, el document preparatori també funciona amb el sistema de la revisió de vida. Hi ha el que en diríem la veritat d'experiència, és a dir, quina experiència tenim de vida sinodal, mirem la veritat de fe, quina és la veritat de fe, la que ens diu Fets dels Apòstols 10 i 15, 10 perquè hi ha una conversió per obrir-se a l'acció de l'Esperit, i el 15 perquè hi ha l'acció de l'Esperit, i l'actuar és què hem de canviar per avançar i caminar junts. Quart punt, cal caminar junts amb el segment d'humanitat d'un lloc i amb els altres cristians. I per això cal tenir present l'eclesiologia de comunió que estructura l'Església entorn del bisbe local, l'Eucaristia i el lloc. Això és un dels elements que a nivell ecumènic, sobretot amb els ortodoxos, es profundeix molt. I això encara, a nivell de l'Església Catòlica, encara estem en fase de recepció. Però l'eclesiologia de comunió es basa en aquests tres pilars. Bisbe, Eucaristia i lloc. El bisbe sempre ha de ser d'un lloc. Per què? Perquè el lloc és on hi ha la realitat creada, el segment d'humanitat d'aquell lloc. No és una ètnia, no és un ritu, no és una tribu. És la varietat que Déu ha posat en aquell segment d'humanitat. I per això ve el punt aquest que és el conflictiu. Vull dir que ja és un dels punts que goso criticar en el bisbe de Roma Francesc, que no té prou clara la diferència entre església local i església particular, cosa que tampoc encara està, i això a nivell d'eclesiòlegs s'ha d'anar aprofundint. Francesc usa el terme església particular per referir-se a la porció, portio i no pars, és a dir, que en la portio hi és tot inclòs, és a dir, la catòlica ja està en la porció, és a dir, en l'església, en aquest cas la diòcesi, i no pars, no és una part, de l'església, on hi ha veritablement present i actuant l'església de Crist. Això ho diu Evangelii Gaudium 30 en la línia de Lumen Gentium 26. I usa església local
per referir-se a l'agrupació d'esglésies particulars en un territori determinat. Per exemple, seria l'església local de Catalunya o l'església local d'Espanya. Aquesta manera d'entendre l'església local li permet conjugar sinodalitat i col·legialitat. I això es veu clarament quan s'adreça als bisbes reunits en el sínode sobre la família, que diu: porteu la veu de les esglésies particulars reunides en l'àmbit d'església local per mitjà de les conferències episcopals. L'església universal i les esglésies particulars, així enteses, no són pas institució humana. Aquesta veu la porteu en sinodalitat. És una gran responsabilitat. Què? Dur les realitats i les problemàtiques de les esglésies per tal d'ajudar-les a caminar en aquest camí que és l'evangeli de la família. Convé però notar que en l'àmbit ecumènic no s'entén igual, si vol aprofundir-ho aquí ho teniu, i que des de l'eclesiologia de comunió es defensa que l'església local és la d'un lloc concret, no d'una regió o país o nació. És a dir, s'identifica l'església local amb la diòcesi, amb la porció, el sacrament d'humanitat d'un lloc concret, per exemple Christus Dominus 11. En canvi, l'església particular ha quedat fixada en el codi llatí del 83 perquè no creu important la creació del lloc on s'ha d'inculturar l'únic evangeli de Crist. Sisè punt, i em deixen doncs pocs minuts, i els llegiré i prou. La sinodalitat com a estil i manera d'actuar per combatre el clericalisme i les estructures senyorials. I això ho té molt clar el bisbe de Roma francès. Cal recuperar el cànon 34 dels apòstols per interaccionar primacia i sinodalitat en l'àmbit local, entorn del bisbe local, en l'àmbit regional, entorn d'un primat, per exemple, l'arcabisbe de Tarragona, metropolità patriarca, i en l'àmbit ecumènic, entorn del bisbe de Roma, que presideix la comunió de les esglésies en l'amor. I setè, és l'Esperit Sant qui ens empenya a caminar junts com a poble de Déu en un lloc i caminar juntes totes les esglésies. Cal aprofundir en el Concili Vaticà II perquè amari les nostres esglésies locals. És un intent del Papa francès, no? I és l'Esperit qui fa que la comunió es visibilitzi en la sinodalitat. És el que va dir el prefecte de la Congregació de la Fe, el cardenal Ladari, quan va venir aquí en un congrés sobre el Papa francès, que va lligar comunió i sinodalitat, que precisament és el títol de la meva tesi doctoral, comunió i sinodalitat. I per això suscita unes estructures sinodals que dinamitzin la missió evangelitzadora de l'Església en l'àmbit local, regional i ecumènic. I això implica tot el poble sant i fidel de Déu. I en paraules de Francesc, que la cito, en l'exhortació apostòlica Evangelii Gaudium és subratllat com el poble de Déu és sant per aquesta unció, es refereix a la unció de l'Esperit, que el fa infal·lible in credendo, afegint que cadascun dels batejats, sigui quina sigui la seva funció a l'Església i el grau d'il·lustració de la seva fe, és un agent evangelitzador. I seria inadequat pensar en un esquema d'evangelització portat endavant per actors qualificats on la resta del poble fidel sigui només receptiu de les seves accions. He dit i acabo. Gràcies.